Tordera va celebrar una nova edició de la Fira de Nadal. La proposta, que té l'objectiu de potenciar el comerç de proximitat i facilitar les compres nadalenques, va acollir una vintena de parades d'artesania i productes nadalencs. Amb un aforament limitat i mesures de control, la plaça de l'Església i la plaça d'Octubre van acollir a tots els ciutadans que s'hi van apropar. Núria Xauvet, de la parada de la Joieta, fa un balanç de la jornada. I la veritat que al principi venia poca gent, però a mig matí s'ha anat animant i la gent m'ha anat comprant, ha vingut la meva família, ens hem passat molt bé. Després, al migdia, hem tingut un rato de peron i hem pogut aprofitar per fer alguna cosa més. I ara a la tarda, bastanta gent, la veritat. Molta gent del poble, gent jove. No sé, m'ha agradat molt l'experiència. Malgrat les restriccions, la Fira de Nadal es va desenvolupar amb normalitat durant tot el dia.